2, 3, 4. En Lolo i la Rita són molt diferents. En Lolo és un cuc de bola i la Rita una cuca de llum. En Lolo t'hem posat fort i resistent. La Rita en canvi és lleugera i delicada. Diuen d'ell que és el rei del camuflatge i d'ella que brilla com ningú. En Lolo és molt pràctic, toca bé de peus a terra. La Rita és imaginativa i vola ràpida per l'aire. Ell ho té sempre tot controlat i a ella li agrada més improvisar. En Lolo la troba sincera i divertida i a ell li sembla independent i misteriós. En Lolo i la Rita troben que són molt diferents, per això s'agrada. Cop i volta un dia la Rita sent que el posat en Lolo és massa dur.